Aprenents d'actors i actrius. Aquí comença la vostra ficció. Sorpresa! Els problemes Inútil. queden fora. Fora d'aquestes quatre parets Hola, Carla, ens podem fer una foto? i a la vostra realitat. No. La gent és tan egoista. Aquí, en canvi, no sou vosaltres. Sou el Pinocho, en Manelí, He fet un petó? l'Alícia, ara, Lady El meu Macbeth, personatge pot ser més èpic? millor eliminar-la. Antígona Juliana, t'ho diu! o el Quasimodo. Em dic Hadilla i els vostres noms estan per decidir.